Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou episodi del nostre podcast, l'espai on explorem les idees que han marcat i continuen marcant la forma en què aprenem. Jo sóc Maria Martínez. Jo sóc Mònica Pons i avui venim amb un tema que ens porta directament al cor de la filosofia clàssica. Exacte, avui parlarem de l'educació en Plató, un dels pilars fonamentals del pensament occidental. I és rellevant visitar-lo perquè encara que han passat més de 2000 anys, la seva visió sobre la formació de l'individu, la búsqueda de la veritat i el paper de l'educació en la societat continua influint en les decisions actuals sobre la pedagogia ètica i política. En aquest episodi farem un recorregut per les idees centrals platòniques sobre l'educació, la seva relació amb el coneixement i l'estructura social, i veurem com aquestes propostes xoquen en el món educatiu actual. Començarem amb el context històric on ubicarem a Plató en la seva època i ajudarà a entendre millor la seva pedagogia. Plató va viure a l'Atenes clàssica, després de la guerra del Peloponès. La ciutat necessitava reconstruir-se moral i socialment, i això va generar un fort debat sobre com havia de formar-se els ciutadans i quin tipus de saber era realment valuós. Eixe ambient va ser el caldo de cultiu perquè Plató imaginara models educatius molt més estructurats i exigents. En quant a les circumstàncies que van marcar el seu pensament, l'Atenes del seu temps convivia amb discursos molt diferents sobre l'ensenyança. D'una banda, els sofistes oferien formació retòrica a canvi de diners. Per una altra, els vells ideals cívics estaven en crisi. Aquest xoc entre tradició i búsqueda de la veritat va influir en el desig de Plató de dissenyar un sistema educatiu coherent i orientat a la formació integral. Tres esdeveniments van ser clau des de la perspectiva pedagògica. La crisi política i social després de la guerra que va mostrar els límits d'una educació centrada únicament en la retòrica i la participació cívica. La influència educativa de Sòcrates, no sols com a mestre, sinó com a exemple d'un mètode d'ensenyança basat en el diàleg, la pregunta i la reflexió crítica. Per últim, la fundació de l'Acadèmia, el seu projecte pedagògic més ambiciós, on va poder posar en pràctica un pla formatiu integral que combinava matemàtiques, dialèctica, gimnàstica i formació moral. Ara seguim amb una breu biografia per establir unes bases de la vida de Plató. Plató va néixer a Atenes cap al 427 a.C., dins d'una família aristocràtica que li va donar accés a una bona educació des de xicotet. El seu major impacte va arribar en conèixer a Sòcrates, la manera del qual ensenyar mitjançant el diàleg va marcar per complet la seva visió de l'educació. Després de la mort de Sòcrates, Plató va viatjar per diferents regions del Mediterrani, on va conèixer noves idees polítiques i educatives. Estos viatges van reforçar el seu desig de dissenyar un model formatiu. L'etapa més important de la seva vida va començar quan va tornar a la seva ciutat natal i va fundar l'Acadèmia, una de les principals institucions educatives estables de la història. Encara que va tindre dificultats per aplicar les seues propostes polítiques, el seu major èxit va ser precisament eixa escola, on va desenvolupar i va transmetre el seu pensament durant dècades. Seguim amb les característiques generals de les seues obres més famoses, les quals contribueixen a la pedagogia del món clàssic. Les obres de Plató es caracteritzen per estar escrites en forma de diàleg, la qual cosa converteix la lectura en un procés d'aprenentatge actiu. Des d'una mirada pedagògica, això mostra la seva idea que el coneixement es construeix preguntant, reflexionant i corregint errors. En la República, el tema principal és la formació d'una societat justa i Plató proposa el seu model educatiu més complet, una educació gradual, exigent i orientada al desenvolupament moral i intel·lectual. Introdueix mites i metàfores que faciliten la comprensió i funcionen com a recursos didàctics innovadors per a la seva època. El banquet se centra en l'amor, però l'utilitza per a mostrar com l'educació parteix d'experiències concretes i efectives i avança cap a idees més abstractes. És un exemple d'aprenentatge per etapes, on es desenvolupa personalment, s'entenen com un procés ascendent. A continuació, tractarem d'especificar més en les obres parlant un poc sobre el que tracta cada una.
Les dues obres més importants de Plató són la República i el Banquet. La República, escrita al voltant del 380 a.C., és un diàleg on Sòcrates analitza què és la justícia i com hauria d'organitzar-se una ciutat ideal. En esta obra apareix el famós mite de la caverna. Els seus aspectes més rellevants són la teoria de les formes, el model de l'estat ideal i la reflexió sobre l'educació i el coneixement. D'altra banda, el Banquet, compost entre el 385 i el 370 a.C., presenta una sèrie de discursos sobre l'amor, destacant el de Sòcrates inspirat per la sacerdotessa Diotima. L'obra aborda l'amor com un impuls cap a la bellesa, la veritat i combina elements literaris amb reflexió filosòfica. Una altra categoria és el llegat i la influència, on parlarem sobre com ha repercutit este autor al llarg dels segles. El llegat de Plató ha influït profundament en la cultura, la literatura i l'art. Les seues idees sobre la justícia, el coneixement i l'amor han inspirat a escriptors, filòsofs i artistes durant segles. La seva fundació de l'Acadèmia va marcar l'inici de l'educació superior a Occident i va consolidar el seu reconeixement com un dels grans pensadors de la història. Avui, el seu impacte segueix present en la política, l'educació i l'ètica, perquè moltes de les seues preguntes, com què és just o com coneixem la veritat, continuen sent rellevants. Plató continua sent llegit i estudiat perquè ofereix ferramentes per a entendre el món i perquè els seus diàlegs conviden a reflexionar de manera crítica i profunda, fins i tot en l'actualitat. Ara arribem a la part més esperada d'este podcast, ja que hem convidat a Plató. Li hem preparat una sèrie de preguntes interessants per a respondre. Li sembla bé? En quin moment de la seva vida va començar a interessar-te per la búsqueda de la veritat i la justícia? Perfectament. Des de jove, quan vas ser deixeble de Sòcrates, vas comprendre que la vida havia de dedicar-se a investigar què és el just i què és la veritat. Ell em va ensenyar a no acceptar res sense raonar-ho i qüestionar sempre les aparences. Des de llavors, el meu objectiu va ser entendre com havia de viure l'ésser humà per aconseguir la virtut. Quin paper creus que hauria de tindre la filosofia en la vida diària de les persones? La filosofia no és només per estudiar, és per a viure. Ajuda a prendre decisions, a entendre el món i a ser millors persones. Crec que tots haurien de dedicar un moment al dia a pensar, qüestionar i aprendre una cosa nova. Com interpretaries avui el mite de la caverna? Avui, la caverna serien les xarxes socials, la publicitat i la informació falsa que veiem tots els dies. Moltes persones accepten el que apareix en una pantalla sense preguntar-se si és veritat. Les ombres ja no venen d'una foguera, sinó de notícies manipulades, imatges editades i opinions que es repeteixen sense pensar. Eixir de la caverna avui significa aprendre a qüestionar, investigar i usar la raó. No creure tot el que veiem, sinó buscar la veritat pel nostre compte. Què pensaries de l'educació actual? Crec que en l'educació actual s'ensenya molta informació, però no sempre s'ensenya a pensar. Els estudiants memoritzen coses per aprovar, però no sempre entenen per què són importants. Per a mi, l'educació hauria d'ajudar a reflexionar, a fer preguntes i a comprendre el món, no sols a repetir dades. Finalment, recopilarem breument la informació compartida durant el podcast, reunint les idees principals a mode de conclusió. Llegir les obres de Plató permet descobrir a un dels pensadors més influents de la història, algú que va buscar entendre la veritat, la justícia i la millor manera de viure. Els seus diàlegs no sols ofereixen reflexió filosòfica, sinó també ensenyances sobre pensament crític, coneixement i la importància de qüestionar el que acceptem com a realitat. Submergint-se en els seus escrits és valuós i inspirador, perquè mostren que aprendre a pensar per un mateix pot canviar la nostra manera de veure el món i ajudar-nos a construir una societat més conscient, més justa i més reflexiva.